Ei, hola, això és possible passar-se Pokémon només en valencià? És així, qualitat? Sí, així és, com veureu, esteu ara veient la pantalla doble, a cada costat de la pantalla veureu un gameplay i vos pot cridar l'atenció dues coses, la primera que està en valencià i la segona que els textos són un poc distints. Per què passa això? Pues molt senzill, perquè són dos traduccions diferents. Resulta que Qualitat i jo, jo i un altre company, vam emprendre el mateix projecte a la mateixa vegada, de traduir els jocs que en Espanya se coneixen com a Pokémon Rojo Fuego i Verde Hoja, traduir-los al valencià. I s'enterarem en una fase més avançada del desenvolupament i vam decidir continuar cada un en la nostra versió. I hem pensat que és una bona ocasió per veure quines diferències poden sorgir en dos projectes tan pareguts. Veritat? Exactament. Tu creus que hi ha alguna espècie de ment colmena, si darrere d'això? Probablement. Còsmica? Probablement, la veritat. Home, és cert que n'hi ha moltes decisions que hem pres, moltes que han sigut diferents, però també moltes que han sigut paregudes per lo que hem parlat. Sí, de fet, n'hi ha alguna que han sigut exactes. Sí, la veritat és que sí, és molt curiós. I bueno, perquè tinga això més gràcia i més interès i que anem descobrint coses conforme fem estos vídeos, el que hem decidit és que Qualitat jugarà a la nostra versió i jo jugaré a la versió de Qualitat. Correcte. I així és com una cosa així nova, poder viure-ho des d'ero. De fet, si seguiu a Pokémon Valencià en Twitter, teniu baix l'arroba, però arroba PKMNVAL, hòstia, com em costa... PKMN val. Val, sí. Si seguiu, cada dia van posant com xicotetes produccions que hem fet, Sí. de, ostres, això ho hem canviat així, això ho hem canviat allà, i jo seguís i he estat llegint-lo així com de reull perquè volia vindre aquesta experiència des de zero i no tindre ningú spoiler. La veritat és que millor així, és més genuí i tot. Sí, total, ens podem sorprendre més de les coses que passen. Si te paris li tirem? Sí, anem tirant-li, anem a posar els nostres noms. Professor Oak. Sí, això és un altre canvi així en la meva pantalla, veureu com es diu Roures, que és un nom que m'agrada molt, per cert. Així n'hi ha una cosa que m'agrada molt, que jo vaig tenir molts problemes a traduir cada de personatge perquè, com sabreu en valencià, es deciden els apòstrofs. Si un nom comença si un substantiu comença en vocal, i així ha tingut una solució molt elegant i molt valenciana, que és posar K, que m'ha donat molta ràbia, que no se m'ha ocorrit a mi. Però bueno, Sí, se m'ho hem dit. al final en el tema d'apòstrofs, en noms aixina que són variables, pues al final nosaltres hem optat per no ficar l'apòstrof i ja està, perquè no n'hi ha altra manera. Sí, no hi ha manera de programar-ho, igual sí, però seria molt complicat. Això no ho hem dit, però jo estic jugant al joc de Guillem i Guillem està jugant al meu joc. Sí, ens podem criticar en directe. I que ja és hora. Bueno, anem per feina i així vaig ensenyar-vos la principal diferència que hi ha entre el seu joc i el meu. Ei, nano, diu el professor, tu. Així, bueno, ja esteu fixant-se que el seu professor es diu Roures, que és el nom traduït, i el meu es diu Oak, que és el nom que va arribar així a Espanya. Pot ser. I ara veurem una altra diferència important. Ara sí està pegant-nos la xapa de estic jugant un videojoc i vaig donar-vos una raó de ser, perdoneu. I arriba el moment de triar Pokémon. Així la diferència més gran que veureu és que a la seva pantalla els Pokémon tenen el nom en anglès, els noms que van arribar a Espanya, i a la meva, que és la traducció que ha fet ell, els Pokémon tenen noms traduïts. És així, ara mateix ell veureu que ell està triant Squirtle i estic triant Turtwig. Vaig intentar a la llarg de la partida anar averiguant les etimologies dels Pokémon. És etimologia, veritat? A qui vas a triar? Tinc curiositat. Pues no ho sé. Jo habitualment sol triar a Bulbasaur, però bueno, jo crec que per variar un poquet vaig a triar a Squirtle. Jo també sol triar a Bulbasaur, però no volia triar el mateix que tu. Així que vaig aprofitar Jo trio a Squirtle, no passa res. Vaig aprofitar per a triar a Dinoceba. Normalment poso noms als meus Pokémon
però com dona la circumstància que estic jugant en aquest joc que té noms diguem traduïts per als Pokémon anem a deixar-ho passar. Però la gent que no sàpiga com funciona aquest joc es tracta d'un joc de rol en el que vas col·leccionant criatures i lluites amb altres persones i amb altres criatures per a avançar en un típic joc RPG. Ai, senyor meu. Diu el professor. Ai, rebei... A mi jo també volia explicar tot això del tema de traduir o no traduir el nom dels Pokémon, no? a què obedeix. I és que resulta que originalment la idea era que els Pokémon se traduïren en tots els idiomes. Què passa? Que tant a Espanya com a Itàlia no era gens habitual traduir els videojocs en general. Volien arribar les versions en anglès. I aleshores van traduir els primers jocs, el Pokémon Rojo i Azul originals, un poquet de pressa i corregent, i algunes coses com els noms dels Pokémon pues, les van deixar en anglès. Però bueno, si jugueu en francès o en alemà, pues, podeu veure que els noms estan totalment traduïts també. Sí, Espanya va ser l'únic lloc on no van... Bueno, Espanya i Itàlia va ser l'únic lloc on no van arribar traduïts, que és una llàstima, i ja es va mantindre per consistència, m'imagino, al llarg de les generacions. Pues mira, en el meu cas, precisament, se mos va ocurrir traduir el Pokémon, o sea, no és que diguem anem a traduir Pokémon i després diguem ei, si traduïm els noms dels Pokémon, va ser més bé al contrari. Sí. Simplement, un dia estava avorrit i se m'ocorriren noms així xorra pels Pokémon, traduïts al valencià i tal, i sí, a partir d'ahí que varem decidir traduir els jocs també. Ja, o sigui que va ser al revés, més bé. Sí. Vale, estem fent la primera comanda del joc, que és anar a fer un xicotet recau al poble d'enfront. Sí, i portar-li un paquet al professor. Clar, que serveix un poc per aprendre les dinàmiques d'aquest joc, com et mous pel mapa... Ui, vaig pel mapa, de fet. Que me l'he deixat. Va, anem a avançar un poquil. Saps, estem parlant abans de l'home este gros que parla de la tecnologia. De la tecnologia? Correcte, és de veres. Mira, vaig a tornar que jo... Jo no anava a veure a la germana, tu. Me'n vaig sense mapa per el món. Ja he pillat el mapa. Que he vist que es diu Yura, la teua xica de mapa. És com això, alguna traducció que heu fet d'algun altre idioma o és un nom qualsevol? En este cas és inventat totalment, vull dir. Normalment els noms tenen algun origen, però així és segur perquè mos agradava i ja està. I mos ha paregut que li pegava, mínimament. I Jen, a la teua li diuen Jen. Sí, això va ser perquè, bueno, en realitat és un petit homenatge a una amiga meva que és traductora i sempre que intente traduir alguna cosa com que em dona molt de suport i no sé, li vaig posar el nom a aquest personatge per fer-li aquest xicotet homenatge, no? Ara està reeixint la vida, perquè li vaig tot molt bé. Per cert, volíem comentar també, que no ho hem dit, però això no deixa de ser un projecte amateur, nosaltres som gent no professional que no té formació en traducció. Efectivament. I això perquè ho diguem, perquè és esperable que n'hi hagi certs errors, a lo millor, certes coses que no estan fetes tot el bé que es podrien fer perquè no som gent que visca d'això i sàpia massa bé què està fent. Això ho hem fet en les nostres rates lliures i ha eixit el que ha eixit. Sí, jo crec que hem intentat ser el més professionals possible. Una diferència que hi ha també entre el seu joc i el meu és que hem gastat bases distintes. És a dir, vosaltres l'heu traduït directe de la ROM espanyola, no? I jo l'he traduït directament de la ROM anglesa. En realitat no hi ha molta diferència entre una i altra. I a més em vau dir que vosaltres utilitzàveu bàsicament la ROM anglesa també de base, no? L'hora de traduir. Sí, o sigui, diguem que hem introduït el text en la ROM en castellà, ¿vale? Perquè per motius com per exemple, jo què sé, pues, la Pokédex, no? Que te diu l'alçada i el pes, que en l'anglès estan en el sistema imperial i en castellà estan en sistema mètric, segur per aquest tipus de detalls. Sí. Però després sí que és de veres que el que són els texts
els que hem pres com a referència fonamentalment han sigut els de l'anglès i no els del castellà. Sí, perquè al cap i a la fi l'idioma anglès ve directament traduït del japonès, però el castellà ve traduït de l'anglès, que ja és un pas més que afegir. Mira, ara és un bon moment per a parlar d'un altre tema de traducció. Una cosa que s'ha de prohibir també, evidentment, són els noms dels NPC. El que tu no té en compte quan et pot trobar moltes vegades és la quantitat enormíssima d'NPCs que hi ha en aquest joc, és increïble. Moltíssim. Sí, n'hi haurà com a 400, 500 a la millor? Pues una cosa així. Sí. Home, la veritat és que no tinc molt clar el nombre exacte perquè en el llistat d'entrenadors que hi ha, diguem que les vegades, quan pots tornar a desafiar amb el mateix entrenador, compta com si fos un altre. Com a dos distints, clar. Que n'hi ha que ficar-li el mateix nom. Clar, o el teu rival, per exemple, que cada vegada que et també compta com un distint, però ha de dir-se sempre. Correcte. Però arriba un punt que el podes posar noms i no dones abast per a tots els noms que pots tenir. Sí. Jo, no sé tu, però jo he tirat d'un PDF de la UBL de noms de persona, que la veritat és que m'ha vingut molt bé. He ficat alguns noms molt estranys, però és que no se podia fer altra cosa. Sí, jo també, però a més que ha anat a noms raríssims, rotllo, jo què sé. Igual l'he posat algun Hipòcrates. Això ja perquè em feia gràcia, no? Perquè hi ha alguns noms ahí molt historiats. Per cert, em vas a morir i ja estem competint perquè seria un bon moment per a avançar bé. El meu està ja en les últimes. Lamentable. Bueno, vaig a comentar un poc els noms que m'han eixit per així. Cookie, que és el Caterpillar a la meva pantalla. L'etimologia és fàcil, no? És perquè és un cuc menut, pot ser? Sí, ja està. No té molt de misteri. En realitat... No és dels més currats, precisament. No, en realitat la majoria de noms de Pokémon són coses bastant simples. Sí, Caterpie de fet és acurtar Caterpillar, que vol dir eruga, o sigui que tampoc és que se ho hagi currat molt. Ja. Una altra diferència que hi ha entre els nostres dos jocs és que, bueno, vosaltres heu fet, si no m'equivoque, les dues versions del joc, no? És a dir, està la roja i està la verda. I heu traduït les dues. Sí. És que el sistema que hem utilitzat, la veritat és que era prou... se prestava a fer les dues versions. Sí. Jo, en canvi, vaig fer només un joc i, com molta gent de la que jugareu, això sabreu, només en un joc no pots completar la Pokédex o completar tota la part del joc perquè necessites intercanviar amb altres versions. Aleshores, com jo no tenia aquesta possibilitat, perquè vaig fer el joc sense pensar en no tenir que dependre d'altres jocs ni d'altres persones, vaig modificar el joc de manera que tots els Pokémon siguin capturables a una sola partida. I, per exemple, si el bosc verd pots trobar Bulbasaurs o Dinocebas salvatges. Sí, està com a un 5%, però de fet he modificat quasi totes les rutes del joc, perquè això és una opinió meva sobre disseny de joc, però n'hi ha una cosa que no m'ha agradat mai d'este... No és que no m'agrada d'este joc, però bé, suposa que la gràcia d'un joc com Pokémon és que tens com a 40.000 criatures distintes, no? I pots customitzar un poc la teva experiència de joc. És a dir, pots triar jugar amb els Pokémon dels altres i segons els que tries o el que facis, la dificultat del joc canvia també. Però després, en aquest joc en concret, tens com a molt poques opcions de customitzar al principi del joc. I més abans, en realitat, no dona molta opció en quant a... La veritat és que està bé. Sí, bueno, però sempre m'agrada tindre més. Aleshores, he modificat totes les rutes, menys la ruta 1, perquè tinc més varietat de Pokémon i puguis triar més al principi del joc. Això ja són per coses meves personals, per tenir un poc més de varietat. O, per exemple, el tema de... Crec que això ja ho he comentat en tu, però el tema dels intercanvis. És a dir, això... Hi ha molta gent també que igual no ho sap, però n'hi ha molts Pokémon a aquest joc ja posteriors que només els pots obtenir si intercanvies amb un NPC. I se'm fa superestrany, tio, perquè vull dir, dins l'univers, què significa això? Que són estrangers els Pokémon que no existeixen així? Exactament igual que els inicials, també. Clar, els inicials i d'on venen. I
no sé, se fa molt estrany. A part del tema d'això, un Pokémon tipo el Farfetch, que no sé com es diu en el teu joc, però vaig veure, crec que Aiane pot ser? A Giannis li diuen així, sí. Fa molta gràcia, si no. L'única manera de tindre'n un és intercanviant-lo amb un NPC. Per què? Vull Sí, dir, n'hi ha uns quants, n'hi ha com 3 o 4 així. a més, ni tan sols em pareix bona estratègia des d'un punt de vista de màrqueting. Perquè, bueno, tens aquestes distintes criatures, cada una té el seu nom, i vols que la gent sàpia quin nom tenen, no? Però els Pokémon intercanviats tots tenen nom propi, que és el nom que li posa l'altre NPC. Així que tots els... Només pots tindre un Aiane en tot el joc i va dir-se, no sé, Porro, per exemple. No, perquè posa un Porro, no sé com li posen. I no pots tindre ningú, és a dir, tots els xiquets del món que tinguin aquest Pokémon pots tindre el mateix nom, és una cosa superestúpida. Sí, molt, la veritat. I ja que ho has orientat, me pensa que també ho has orientat perquè no faci falta intercanviar en un altre jugador, a part dels NPCs, veritat? Clar, sí, això és una altra cosa que he fet. Tots els Pokémon que necessiten intercanvis per evolucionar els he canviat per a que evolucionen per nivell o donant-los algun objecte, per amistat, etc. És que, no sé, o sea, m'agrada la idea de tener que intercanviar a una altra persona per a millorar lo que siga, però després això complica molt quan vols tornar a jugar un joc antic. Saps què vull dir-te? Ja. Sí. Home, qui no ha jugat tenint un cadàver, per exemple, perquè feia falta evolucionar la Kazam. Clar, i això, bueno, pues, si jugues fa 15 anys ho pots fer, però a dia d'avui clar. no vas anar al cable Link per ahí a intercanviar... Home, si jugues en un emulador sí que és de veres que te dona l'opció d'intercanviar en tu mateixa, però bueno, que és un poquet estúpid. Ah, sí? Això ho pot fer? Sí, pots fer com obrir en dos pantalles paral·leles el joc, o sigui, un joc en una pantalla, a lo millor una edició i en l'altra l'edició paral·lela, no? Sí. I pots intercanviar Pokémon entre les dos. Ah, no ho sabia, tio. Però que també és una cosa un poquet tonta, vull dir-te, posar-te a intercanviar en tu mateix. És un procés un poc així pesat que dius, i total això, la gràcia és interactuar en una altra persona, saps? En un altre jugador. Sí, totalment. Però la gent que va jugar a aquest joc, este és l'únic punt de tot el joc on pots aconseguir a Pikachu. I voldria tenir un Pikachu i estic passejant-me per així mentre tu et baralles amb gent que caça bitxos. Sí, la veritat és que m'han tornat a matar. O sigui, ja, ho he vist. Això de que te puguen enverinar me pareix una fotuda molt gran. Per això Bulbasaur és superior, que no el poden enverinar. I estic passejant-me per així a veure si trobo un Pikachu que després igual el mate, saps? Si no... Però espera, que faci el joc amb la meva funda de mòbil, per ensenyar-la. Vale, que se van espir, vale? Perfecte. I... no sé, tenen un Pikachu Vale, Pikachu li heu deixat el nom igual, veritat? Amb TX. Amb TX, efectivament. Sí, TX. Sí, després m'enteri de lo de l'enquesta esta que feres fa temps. La veritat és que... Ja fa anys que vaig fent l'enquesta, perquè jo sempre he pensat que seria Pikachu també en TX. Però n'hi ha molta gent que em diu que seria Pikachu. O Pikachu. Jo viu algú que te digui Pikachu. Sí. En Itche. A veure, puc entendre... Jo crec que això és la gent que pensa que Elx se deu d'escriure Elitch. Elitch. Saps? O Barik m'agrada molt. Però... A veure, jo puc entendre-ho perquè fonèticament, en realitat, si dius Pikachu, es queda com això vocal neutre al final que s'assimila a Pikachu. No? En certa manera. Però en realitat Pikachu m'agrada bastant. Sona com un poc més japonès, penso jo. Home, en el nostre cas, Pikachu vam decidir no traduir-lo o traduir-lo mínimament perquè, joder, és la mascota de la sèrie. A més, crec que no està traduït en ningú idioma. Bueno, m'arribaria a la primera ciutat grisenca en esta versió, i vaig a... no sé, n'hi ha un museu a esta ciutat, vaig a passejar-me un poc per així. En realitat, no serveix per a res. Vaig també al museu. A part de per a fer 50 Pokémonedes. Però... Jo m'he gastat una muntona de diners... Peles! Jo m'he gastat una muntona de diners en
en antídots i tal, i no m'han envenenat. Des que me'ls he comprat no m'han envenenat ni una vegada. No sé, lo del museu sempre m'ha fet gràcia, tio, que n'hi hagi així algo que, aparentment important que no serveix per a res. Sí, perquè, per exemple, en Rubí Zafiro sí que aprofita per algo, no? Perquè vas al museu i l'ataquen els roïns i coses d'estes. Sí, hi ha una història, sí. Però així no passa res. En la caseta ja que n'hi ha darrere sí que és de veres que pots anar a aconseguir un fòssil, però el que és en el museu principal no n'hi ha res. Sí. Jo crec que és part també com de tenir un poc de lore, no? També tenim en compte que aquest és el primer joc que va eixir i dir-te, pues mira, vivim en este món, hi ha criatures prehistòriques, el país és foreshadowing de, vas a poder aconseguir-lo més avant, a lo millor. O sigui, que en realitat jo crec que dit el que és la història, per fer una cosa opcional, està bastant bé. A més, una cosa que m'agrada molt d'este joc és que n'hi ha moltíssimes coses opcionals i totes tenen com una petita recompensa que trobo que s'ha perdut més davant, que són més lineals ara. Sí, això és de veres. És un poc estrany. En la primera i la segona generació és de veres que donaven moltíssima més llibertat que després, que és una línia recta. Sí, total. És una llàstima. I això que no m'agraden gens, o sigui, no és que no m'agraden gens, però no m'agraden els jocs antics en el sentit de que, en quant a mecàniques, això per la gent que no se'l conega tant, però hasta la quarta generació i la tercera, cada atac, o sigui, cada tipus d'atac associava a un tipus d'estadística distinta. És a dir, per exemple, els atacs elèctrics tenen tots atacs especials i es calculen segons l'atac especial, i els atacs de tipus normal són tots atacs físics i es calculen segons l'atac físic. Això després va canviar a posteriori per a que tingui millor relació cada atac amb l'efecte que suposa que es fa, però abans no era Xina i era un rotllo perquè donava moltes menys opcions a l'hora de jugar. Sí, la veritat és que n'hi havia alguns Pokémon que, per exemple, Gyarados, no? Sí, Gyarados és el típic. Que són molt forts, o sigui, que tenen, per exemple, en el cas de Gyarados, una estadística d'atac molt forta, però com és de tipus aigua, els atacs que aprenen són especials, entonces queda com un poc desaprofitat. Sí. Entonces, gràcies a esta separació, és com que al final tots els Pokémon poden aprofitar el seu potencial. Sí, poden ser més viables, clar. A més que té més sentit, perquè si en un atac es diu puny foc, això sona com a pegar una punya a algú, no? Clar, no té sentit que sigui especial. Clar, no sé, això ja és divagar una miqueta. Vale, anem a passar així al primer gimnàs. Així el que diem abans, jo m'he basat bàsicament principalment en la versió espanyola, i en la versió espanyola tampoc van traduir els noms dels líders de gimnàs, que sí van traduir en les següents generacions, després sí que van canviar. I aleshores tots els molts líders es diuen com a la versió espanyola, en aquest cas Brock. I el teu es diu Rock, que és un nom bastant elegant, de veritat, m'agrada. No canvia res, o sigui, bàsicament és llevar-li la primera lletra i la última. No, i vull dir que és un nom en valencià i fa la seva funció, vaja. Sí. Realment. Han hagut alguns líders que no hem traduït. 3. Que han sigut Surge... Vale, perdó. Sabrina és una? No, Sabrina no. Oh, vale. Giovanni l'ho deixat igual? Sí, Giovanni l'hem deixat igual. Sí, però el tema de italià i tal. Vale, tinc un. Surge, potser, perquè és americà? Correcte. Bé, guai. Tinc 2. Ja s'ha adivinat el patró quin és. Sí. Aleshores... Koga, pot ser? Correcte. Hòstia, que bo soc, tio. Han sigut precisament això. Personatges que diguem que una part important del seu personatge era la nacionalitat. Per exemple, Surge tot el rato dient-te que era un soldat americà i no sé què, pues això sí que els hem deixat en el seu idioma original. I de fet, tots els entrenadors d'aixòs gimnasos tenen també noms en l'idioma corresponent. Ah, que guai, no se m'havia ocorrit això. Però molt bona idea. Ja, jo vaig pensar en donar-li primer al Giovanni que parlara català de... Com es diu l'illa esta italiana on es parla català, no? Ah, en l'Alguer, sí. Ah, i l'Alguer.
però vaig pensar que no tenia nivell per això. Vull dir que quedaria un xurro segurament. Perquè jo no conec ningú de l'Alguer, ni tinc eixa confiança com per a dir, ostres, vaig a fer això que quedi guai. La idea em pareixia bona, però segur que l'execució ha sigut un desastre. Sí, la veritat és complicat, això, d'altres dialectes que no coneixes, perquè al final pots acabar fent una representació un poc... Sí, un poc folclòrica. Sí. Home, nosaltres la veritat és que les illes estes... Bueno, és un poquet spoiler i tal, no? Però bueno, les illes estes que vas en el postgame i tal, sí. Les hem fet en mallorquí. El que passa és que hem comptat en l'ajuda d'un conegut nostre que és mallorquí. I ens ha ajudat a pues això, les expressions que siguin les correctes i tot això, i evitar caure pues, en folclorització i tal. Però si no haguera sigut per l'ajuda d'este home no s'haguérem atrevit a fer-ho. Ja, sí, t'entenc, perquè això crec que bon comentari vaig fer exactament el mateix de volia posar també un dialecte mallorquí a la part de les illes perquè queda com molt evident, no? Vull dir, estàs fent valencià o valencià-català i dius, tinc així al costat unes illes i físicament en el món real tinc illes al costat que parlen el mateix idioma però un altre dialecte. És molt evident per això. Però, pensar això que dius tu, no tinc a ningú que conega mallorquí ni tinc aquesta experiència en gent mallorquina, de fet no conec a ningú de Mallorca, perquè ho pense. I dic és que sí, és per posar-me a posar articles salat i ja està, segur que queda un xurro, saps? Això és com si... És una cosa que m'ha donat molta ràbia, per exemple, a vegades en Polònia o en coses d'estes, sí. Ara ja no ho fan tant, vale? Però abans, moltes vegades, si algú valencià, pues, li ficaven les coses típiques de que dia che i ja està, i parlaven en català occidental i diguen che, i dius, però anem a veure, però saps què vol dir? Sí, quedava molt... I dic, no vaig a fer jo el mateix que això. Ja. A part que és un poc llàstima la poca imatge que té el mallorquí, perquè vull dir-te, jo he intentat ser el més estàndard possible quan a l'hora de la traducció. De fet, utilitzava gramàtica catalana, gramàtica valenciana, diccionari català, diccionari valencià. Sobretot per a fer que, bueno, jo sé que soc valencià i jo tendix a utilitzar cert tipus de coses, però no vull que quede tan tancat, no? Intentar-ho veure una miqueta. Però em posava a pensar i dic, vale, en realitat sé com funciona el valencià, sé com funciona el català, diguem, sinó com a dialectes grans, no com a entitats. I sabria imitar una persona catalana parlant, segurament. Inclús de llocs concrets, imitar potser un barceloní, perquè sé com parla. Però, en canvi, un mallorquí ni ixen en la tele, ni... O sigui, no hi ha molta gent tampoc que... No sé, no molta gent parlar-lo, no? No, la veritat és que no. Home, fa poc estigué lo del xiquet este, no? El Miquel Montoro, que sí, el Miquel. Però llevat això, la veritat és que té molt poca exposició el dialecte mallorquí. Me pareix una llàstima. Ja, tio, perquè... No sé, perquè després el dones compte d'això, que eres valencià, vius a un tir de pedra de Mallorca i no coneixes l'idioma, en realitat. Bé, crec que és un bon punt per deixar-ho així, després d'haver derrotat al primer líder de gimnàs. La veritat és que se mos ha passat una miqueta el temps, així anar xerrant. Sí, jo crec que com era el primer dia volíem fer una miqueta més curtet i quan ens hem adonat ja ens havíem passat de l'hora, però bueno, crec que es pot quedar bé, sí. Podem tancar així, no penses? Sí, la veritat és que és un bon punt. Sí, pues, gràcies a tots per veure'ns i si voleu ens tornem a veure la setmana que ve. Fins al pròxim capítol. Adeu! Adeu!